sí, fan de Fridgerman. Comença la diagonal, farem i, un, i, obrir. Sí? I, un. 7, 8, i, un, 2, anem enrere. 2, coaster step. 3, i, 4. Sí? Tornem això, som-hi. 7, 8, i, 1, 2, 3, i, 4. Farem un jazz box, creurem per davant, cross, girarem un quart de volta, per tant, cap a l'altra diagonal, quart, girarem un quart cap a l'altra diagonal, quart, girarem 3 vuitens, que per tant vol dir que tornem on érem, fent pas al costat, pas. Sí? És a dir, un jazz box girant, fent volta sencera. Sí? Sí? Sí! Trobem-lo per si de cas. Creuem, som-hi, 7, 8, fem creua, gira, gira i obrir. Sí? Fins aquí. I obrim, som-hi, 5, 6, 7, 8, i obrim, pas, coaster, 7, creua, gira, gira, obrim, i rock al costat, i rock, tornem. Sí? Som-hi, 5, 6, 7, 8, i obrim, pas, coaster, 7, creua, gira, gira, obrim, i rock, tornem. Sí? Sí! Samba! És un tic, això de sí. Samba girant un quart de volta, samba girant, sí? És creuem i girem. Fins aquí, se sent molt, eh? Som-hi, 5, 6, 7, 8, i 1, 2, 3, i 4, 5, 6, 7, 8, i 1, 2, 3, i 4, sí? No, 5, 6, fem part del turn, girant quart, quart amb la punta, per tant, quart, quart. Sí? I fem cross i taló. Cross i taló. Provem fins aquí. Som-hi. I obrim. 5, 6, 7, 8. I obrim. Pas. Coaster step. Creua, gira, gira. Obrim i rock. Tornem. Samba. Quart, quart, quart. Creuem i taló. Va bé. Un cop més. Hem fet samba. Samba quarta volta. I un cop som aquí. Què? Ah, un cop som aquí, girarem quart, quart, fent puntes, quart, quart, cross i taló, cross i taló. Sí? Un cop més, des del principi i obrim. 5, 6, 7, 8 i obrim, pas, coaster step, creua, gira, gira, obrim i rock, tornem, samba, quart, punta, punta, creua i taló. Segueixo? A veure, farem i creuem, peu esquerra, i creuem, pas al costat, pas, fem sailor step, girant un quart de volta, sailor step, sí? Per tant, hem fet cross i, espereu, en sèrio, és que ho vaig repetint, sí, cross i taló, fem cross i taló, cross, pas, sailor step, farem un rock davant, rock, tornem, i fem volta sencera enrere, mitja, mitja. Sí? Sí, vale. Cross i taló. Fem des d'aquí, creuem. 7, 8, fem cross i taló i cross. Pas, sailor, 7, rock, davant, mitja, mitja. Vale, fins aquí, sí. També 5, 6, 7, 8 i obrim. Pas, coaster, 7, creua, gira, gira, obrim i rock, tornem. Samba, 4, punta, punta, cross i taló i cross. Sailor step, rock, davant, gira, gira, stop. Sí? Sí? Okay. Fins aquí una mica més ràpid, perquè és bastant més ràpid que això que estem fent. Per tant, som-hi, 5, 6, 7, 8 i obrim, pas, coaster step, creua, gira, gira, obrim i rock, tornem, samba, 4, gira, gira i cross i taló i cross, pas, sailor step, rock, davant i volta sencera. Sí. Heu picat molt fluix. Vale, un cop més i segueixo i acabem. Un instant. Vale, perdó, és que està molt fort, en sèrio. Ja l'hem baixat 3 vegades. Som-hi, 5, 6, 7, 8 i obrim, pas, coaster, 7, creua, gira, gira, obrim i rock, i samba, i quart, quart, cross i taló i cross, pas, sailor, 7, rock, davant i volta sencera, 1, 2, és una pausa, fem kick i taig i taig, kick i touch i touch. Sí? Per tant, hem fet rock davant, volta sencera, stop, pausa, kick i touch i touch. Sí? Ho provem? Rock davant, 7, 8, fem rock davant, gira, gira, stop, pausa, kick i touch i touch. Girarem un quart de volta, quart, pas davant,
pas, girem 3 vuitens, quedem en aquella diagonal d'allà i tornem a començar. I 1. Sí? Ja està. Ja està. Vale, fem rock davant, vol enrere. Som enrere, som i 7. 8, fem rock davant. Mitja, mitja, stop. Pausa aquí i punta, quart, mitja i comencem endavant. Sí? Era broma aquest. Som-hi tot seguit. 5, 6, 7, 8 i obrim. Pas, coaster step. Creua, gira, gira, obrim i rock. Tornem i samba. I quart, quart, cross i taló i cross. Pas, sailor step. Rock davant i girem enrere. Stop, pausa, kick i touch. Girem i comencem. De seguida saltem endavant, que és i un. Provem sobre parets. Jo crec que has de seguir. Tu no, no la liguis, ara que tots hem acabat mirant cap allà. Podeu venir cap aquí? Torneu cap a mi. Vale. Som i obrim endavant. A la diagonal. No trepitgeu a ningú. 5, 6, 7, 8 i 1, 2, coaster step. Creua, gira, gira, obrim i rock. Tornem, samba. I quart, quart, cross i taló i cross. Pas, sailor step, rock davant i volta enrere. Stop, pausa, kick i touch, quart, mitja, comencem. A l'altra diagonal. Sí? Vale, penseu això. Hola. Que és aquesta, i hem començat a la diagonal de la nostra dreta. Sí. Per tant, si estem en aquella diagonal, claro, és aquesta paret aquí. Sí, claro. Oi que ho teniu superclar? Sí. Per què anem tots al revés? Sí. Comencem aquesta un altre cop. Sí, més fàcil. Som-hi, segona paret, obrim. I obrim, 5, 6, 7, 8 i obrim. Pas, coaster step, jazz, boc girant, obrim i rock. Tornem, samba i quart, quart, cross i taló i cross. Pas, sailor step, rock davant i volta sencera, stomp. I kick i touch, girem i comencem i obrim. Més o menys, no, allà baix diuen no, ni un pas. Noemí, pots anar tu allà baix? Taylor step, rock davant i voltes a ser estou. I kick i touch, girem i comencem. I un, dos, tres i quatre, jazz, boc girant, obrim i rock. I samba, i quart, quart i cross i taló i cross. Pas, Taylor step, rock davant i volta enrere, estou. I kick i touch, torneu cap a mi. I ja estem aquí. Obrim la diagonal, 5, 6, 7, 8 i obrim, pas, coaster step, jazz, boc girant, obrim i rock, tornem i samba, i quart, quart i cross i taló i cross, pas, sailor step, rock i volta enrere i stomp, i kick i touch i girem, quart, mitja, comencem, dos, coaster step, jazz, boc girant, obrim i rock, i samba, i quart, quart, i cross, i taló, i cross, pas, sailor, rock davant, i volta sencera, stomp, i kick, i touch, girem, i comencem, i un, dos, tres, i quatre, jazz, pop, girat, i rock, i samba, i touch, touch, i cross, pas, sailor, rock davant, i volta enrere, stomp, i kick, i touch, girem, comencem, i un, dos, tres i quatre, cinc, sis, set, vuit i un, dos i samba, i quart, quart, creuem taló i cross, pas, sailor, rock i volta enrere, i stomp, i kick, i touch, gireu cap a mi, xum, xum. Què? Bé, tac, l'explico aquí, tot i que el primer el tenim allà baix en aquella diagonal, sí? Molt fàcil. Va, en sèrio, que és l'últim. Esforç. Fem un pas endavant i sweep. Farem pas,
cross, obrim, cross, sweep, cross, pass. Sí? Diagonal, Som-hi? 7, 8, fem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, fem pas davant, pausa, pas, mitja, pas, pas, mitja, pas, pausa, volta sencera, mitja, mitja, i caminem 4 passos per tornar on érem, 5, 6, 7, 8. Sí? Això és allà baix, però... Us heu de deixar portar i prou. Som-hi, sweep, 5, 6, 7, 8 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, pas, pausa, pas, mitja, pas, pausa, volta i camina, 5, 6, 7, 8 i 1. Per començar, sí? Això ho hem de fer allà baix, per tant, proveu. Pas, sweep, som-hi, 5, 6, 7, 8 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, fem pas, pausa, pas, mitja, pas, pausa, volta, sencera i camina, 6, 7, 8, comencem. Més o menys? Sí? Per tant, ballarem dues parets del ball, o intentarem ballar dues parets del ball, una, dos, quan arribarem allà, aquella diagonal, fem aquest tac, sí? I quan arribem aquí, tenim un ristat. Ristat. Provem aquesta paret un moment. Sí? Aquí. Sí? Diagonal, som-hi? 5, 6, 7, 8 i 1, 2, 3 i 4. Ja es puc girar, obrim i ro. I samba. I quart, quart i cross, i taló i cross. Pas, sailor, set, ristat. Sí? Vale, provem un cop més, som-hi, 5, 6, 7, 8 i 1, 2, 3 i 4, ja es boc girant, obrim i roc, i samba, i quart, quart, i cross, i taló, i cross, pas, sailor, comencem, i cops de seguiu, ja es boc girant, i roc, i samba, i quart, quart, i cross, i taló, i cross, pas, sailor, i roc, i volta enrere, i estom, i quic, i tach, i tach, girem i tornem a fer el tac d'abans, sí? En aquesta diagonal, però sense els últims 4 passos caminant. Provem-ho, som-hi? 5, 6, 7, 8 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, pas, pausa, pas, mitja, pas, pausa, volta i comencem, sense fer-nos mal. Sí? Això volia escoltar-vos. Per tant, llavors anem aquí, farem aquesta paret, farem aquesta paret, farem aquesta paret, i quan arribem allà, tenim un altre atac. Un atac, sí. Aquest és fàcil. Sou aquí la diagonal, i el peu l'únic que fa és això, fa 1, i 2, i 3, i 4, i 5, i 6, i 7, i 8. Sí? I farem això, fem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, vale, provem-ho, som-hi, 5, 6, 7, 8, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, vale, jo penso que vosaltres crideu, sí, i un. És a dir, no us creieu aquí no la fa molta estona perquè hem de començar. Provem el tac, som-hi, 5,